Anem a veure ara com fer este mateix programa d'una trajectòria d'un quadrat directament en KRL, sense utilitzar els formularis en línia, que són estos que tenim així, en els quals, per exemple, per fer un moviment lineal es defineixen velocitats, acceleracions, base, tool, etc. Nosaltres anem a fer-ho directament escrivint així SPTP P1, per exemple. Ara veurem com. El primer que fem, a veure que borre així, no, així no. El primer que fem és anar-se'n a l'arxiu .dat i anem a declarar, a veure que borre això, tinc així, borre tot això. El primer que faig és declarar un punt P1 i l'inicialitza les coordenades 0, 0, 0, que realment aquestes coordenades no tenen ningú sentit perquè el robot no pot alcançar aquesta posició, però bueno, les inicialitza així i ara veurem que al fer un touch-up es redefiniran aquestes coordenades. Declaro el P2, el P3, el P4 i el P5. Torna al programa i el primer que faig és un SPTP P1. Vaig a fer un touch-up a este punt P1, primer que res. Vaig a situar el robot utilitzant la ferramenta Snap en Face, me'l fique així, tiro un poquet damunt, per exemple, ahí, i al P1 li faig un touch-up. Des d'ací, touch-up. I ha gravat el P1. Si torne a l'arxiu .dat veuré que efectivament el punt P1, les coordenades ja han canviat. Ja no són 0, 0, 0. A continuació faig un SP. Bueno, sí, ojo, perquè si estic en P1, així tinc que dir-li que estic en la base 1 i en el tool 1 faig a través del touch-up. I també una cosa important és així definir quina base i quina tool va ser la meua de treball, que és la base 1 i tool 1. De manera que faig un $base igual a base data 1 i $tool igual a tool data 1. Així ja tinc definit quina base i quina tool vaig utilitzar en aquest programa. Continue en un SPTP P2. El P2 també no està definit, me'n vaig a P1 i el P2 me'n vaig a Snap i vaig a definir que està en este cantó. Torno a mirar a fer-lo en este. Ahí. Llepa, a veure què ha passat. Què passa? Me se n'ha anat. Me se n'ha anat el robot. Ah, no, estic així. Me'n vaig a Snap en el Edge cantó i cara, ahí, i ahí vaig a definir el P2. Un touch-up, molt bé. Ojo, així, dir-li base 1, tool 1 i touch-up. Si me'n torne hacia la declaració veuré que X és 0, 0, 0, 180, bueno, això m'ha ficat així un elevat a -5, però això realment és 0,0. 0,0.
0,0, així és també elevada a menys 5, és 0,0, i així és 0,0. El P2, si recordem, el P2 perquè me l'ha ficat en 0, x i z 0, 0, 0, perquè és l'origen de la meva base. Recordem que la base 1 l'origen l'ha posat així. Per tant, al fer un touch-up sobre el P2 està en 0, 0, 0 perquè és l'origen de la base 1 en aquest cas. Per tant, és correcte. Continue, ara vaig a fer moviments lineals, S-lin, P3, un altre S-lin a P4, S-lin a P5 i tornen un S-lin al punt P2. P3 és així, faig un snap en Edge and Face, cantó i cara, i me'l fique ahí i li faig un touch-up. A continuació me'n vinc al P4 i un altre snap sobre així, li faig un touch-up i finalment el P5, que és este cantó, i li faig un touch-up. I el P2, que és el punt anterior. Per tant, visita el home, defineix base i tool i executa tots aquests moviments. Si això ho provem, si li dono el play, molt bé. Si veig la definició dels punts que s'han fet, són tots 250 en X i 250 en Y, que és el que medeix este cubo, 250 per cada cara. Així tindríem este primer programa programat en KRL directament.